Este dijous 21, el rei Felipe VI assistirà en Vila-real al 50 aniversari de la porcelanosa. Llàstima que el protocol ho impedisca dir-li a sa majestat: estem molt contents en tu, eres de categoria. Estic nerviós, no, lo següent, moltíssimes ganes d'anar a la porcelanosa, fer-me una foto amb el rei Felipe, lo mal és que ell és tan grandot i jo xaparret, però com tinc el peu xicotet, he anat a Peques, la meua sabateria de capçalera, i m'he comprat uns botins en un poc de taconet, que estic la mar de flamenco. Bueno, i ara que no mos sent ningú, que estem així en confiança, és molt bonico que el rei Felipe vinga per així per la terreta, perquè sempre s'ha dit, els nostres pares, els nostres abuelos, i també l'historiador burrianero Norberto Messado, que va escriure un llibre, que el seu avantpassat, Alfonso XII, ja sabem que els Borbons tenen fama de calents, tenia una querida que li diuen Adela, coneguda com la Adela, que era natural de les Alqueries, i pareix ser que d'esta fogosa relació va néixer Alfonso XIII, que va haver un canvi de bebès, i això ja m'ho inventé jo, tal volta va ser el niño perdido de les Alqueries. Bueno, jo no dic res, que al final me fareu pareixer Jorge Javier.